Hola, què tal? A veure, vos explique un poc. Resulta que estic així en Nova York i anava a fer uns vídeos sobre Nova York i tal. Però quan estava gravant me vaig donar compte de que en realitat ja n'hi ha molts vídeos de Nova York en el canal i de que no tenia massa sentit començar a gravar més vídeos de Nova York al canal. Aleshores, el que anem a fer és el següent. Vaig a posar-vos ara unes imatges d'algunes coses que he gravat així, en plan random, interessants, algunes se repeteixen i ja estan gravades, però da igual, així van les imatges, ¿vale? Vinga. Hola, bon dia, què tal? Com esteu? Bé? Vosaltres també, que és Cristian? Sí. Oh, yeah. Oh, yeah. Estem així, en la terreta. Estem en la zona de Queens. Mascarell. No sé, al costat de Mascarell. És que com estan fent obres en Mascarell hem dit, pues mira, pues venim cap així. Allí està Manhattan, ¿vale? Aleshores estem intentant creuar cap allí per algun pontet, No hay. però no n'hi ha pontet. Entonces, quan puguem creuar, continuaré gravant, però de moment pues no hem creuat encara. Estem en Queens, que s'està la mar de bé. Pues no res, que com no trobàvem caminet per creuar, pues hem alquilat un barco i hem dit, pues anem així en vaixell, a veure què tal. Espera't, tu, perquè s'anem a contar això, perquè això té gràcia. Nosaltres esperem anar allí, ¿vale? Allí. Però s'hem pujat a un barco i no estem anant allí, de fet, allò, adiós. Pues no res. A veure, actualització. Confirmem que no hem creuat a l'altre costat del riu, que és el que havíem pujat al barco, que portem ja 20 minuts, 25 pràcticament així en el barco de forma meravellosa i que no sabem on baixarem, però serà fantàstic. Pues anem a veure, al final el barquito ens ha deixat així i hem decidit creuar el pont de Brooklyn a peu, que ja és una tradició i era el plan original, així que nos hemos ceñido al plan original. I així estem, creuant el pont de Brooklyn a peu, uns quants quilòmetres. I així estem en Grand Central Station, en l'estació de trens així central, en tot el centre, bàsicament. I hem vingut perquè el metro feia parada així i aleshores anem a mirar algunes coses que estan per així prop. Que per cert, poc s'està parlant de que hem visitat una pantalla així en Times Square. Poc s'està parlant d'això. Però bueno, jo us ho conto. Entallarem, no? Una foto. 4, 3, Times Square, 1... Mira aquí, mira. Hola.
las 10 de la noche ya. Mira. I bueno, pues han sigut algunes de les imatges de Nova York i ara mateix estem en un aeroport camí d'un altre lloc. Aleshores, si aguanteu un poc, en els següents vídeos vos contaré on estic anant. Adéu.